L'afluència de turistes a Formentera s'incrementa amb l'arribada del mes de juliol i bona mostra d'això són els restaurants de platja. La isla está a partir del 10 de julio está a tope y bueno, yo creo que este año una vez más, como el año pasado, a pesar de estar en estos tiempos tan inciertos, Formentera tiene un turismo de muchísima calidad y yo creo que este año va a ser una muy buena temporada. Les reserves i l'ocupació per a menjar davant del mar continuen en augment i les terrasses dels restaurants són l'opció favorita dels turistes per a gaudir d'un dia amb la família i els amics. Este año parece que la gente, claro, quiere divertirse, disfrutar de la playa, de la comida. Antes estaba más grupo de jóvenes y ahora está más familia, grupo de familia de alemán o italiano. Les dades d'aquests dies s'equiparen a les de 2019, l'any previ a la pandèmia, i les perspectives per a la temporada són molt positives. Desde lo que fue San Juan, la verdad que hemos tenido un pick-up muy, muy, muy bueno y ya estamos en números pues, de 2019 o incluso por encima. Una situació que, si continua així, fa preveure una temporada d'estiu a l'altura de l'encant i la màgia de la Petita de les Pitiuses.